Alguna cosa es mou. L'activitat a la xarxa 3XL ha començat. Però ens han detectat. Els de dalt volen saber qui som i aturar-nos. El seu primer pas ha estat impedir que la nostra xarxa funcioni bé. Les ordres són clares. S'ha d'evitar que els membres de la rebel·lió s'organitzin. El nou ordre ens ho vol posar difícil? Ens agraden els reptes. No tenen en compte que som molts. I que cada cop serem més. Ens tenen por. No els havia vist mai tan nerviosos. Doncs que es preparin, perquè ara comença. Hem d'actuar ja, i per fer-ho necessitem estabilitzar la nostra xarxa. Més que mai, la rebel·lió us necessita.